Benvinguts al port de Catània. Nerea és consigliera d'Indústria i Territori del govern sicilià. Soc vestuarista, Faller, i soc molt bo. Jo sóc actor. Un plaer. I tu eres una mala actriz. Per culpa d'esta donna infame, volen desnonar tota la meua família. Que ja ni se sobre, Nerea, paperetes de loteria? Hi ha una moto perseguint-nos des de fa 10 minuts. Nerea, què està passant? Si vols matar-te, que almenys la teua mort servisca per alguna cosa. Accelera més! Més! Nerea, jo vull morir-me! Però no vull matar a ningú! Què? Para! Nerea, qui eres? Benvingut al club. Qual és club? El dels pobres desgraciats.